Hola, hola i benvinguts de nou a Psiquieto. Avui començarem amb energia. Avui parlarem del trastorn bipolar. Per introduir-nos al trastorn bipolar, cal comprendre bé dos estats mentals ben diferents. El primer d'ells és la depressió, que ja vam veure al capítol anterior. Tot i que la depressió bipolar i la depressió unipolar, com la que podem trobar al trastorn depressiu major, tenen algunes diferències entre elles, pel propòsit d'aquest capítol podem assumir que són bastant iguals. Llavors, és millor que dediquem el nostre temps a comprendre el segon tipus d'estat mental, que a vegades s'entén justament com el contrari a la depressió, la mania. Aquesta és un fenomen que a vegades costa d'entendre del tot si no es veu en directe, però per ara farem el següent. Intenta recordar alguna situació d'extrema alegria, que t'hagi planat al màxim d'energia i que fins i tot t'hagi descontrolat una mica. Per exemple, quan el teu equip de futbol acaba de guanyar la Champions. O si bé no ets ni del Barça ni del Madrid, doncs quan la noia o noi que t'agrada et va demanar per sortir junts per primer cop. La major part de les persones és capaç de controlar la seva conducta dins d'uns marges de seguretat mínims i recupera l'estat d'ànim habitual, que anomenem eutímia, al cap de poques hores o pocs dies. El primer que passa en un episodi de mania, com si fos una espècie de símptoma sentinella, és que disminueix la nostra necessitat de son i fins i tot podem passar tota la nit desperts, donant voltes a 1000 plans meravellosos. I curiosament, les persones que estan en estat de mania poden mantenir aquest ritme sense estar cansades el dia següent. L'estat d'ànim comença a elevar-se moltíssim, fins a arribar al que anomenem hipertímia, i que pot tenir un matís plaent, aquí és quan parlem d'eufòria, o displaent, que és quan parlem de disfòria. El ritme del pensament i de la parla s'accelera moltíssim, és el que anomenem taquipsíquia i taquilàlia, fins a l'extrem de la fuga d'idees, en la qual les paraules s'acumulen de tal manera que el discurs deixa de tenir qualsevol tipus de sentit. Arribats a aquest punt, la persona afectada pot estar molt distraïble, és a dir, sense ser capaç d'enfocar la seva atenció en res, i tant el control d'impulsos com el càlcul de riscs poden estar seriament compromesos. Aquesta excessiva energia pot portar-nos a treure tots els diners que tenim al banc i apostar-los a un sol nombre a la ruleta russa. O bé a començar a interessar-nos a nivell sexual per altres persones, fet que pot acabar arruïnant la nostra vida de parella perfecta. Trobo necessari insistir en un detall. Les manies al principi són totes fantàstiques. La vida es veu amb més color i amb més vivesa. Però tot plegat és molt inestable i s'acaba per perdre el control molt fàcilment. A més, és habitual que després d'una mania es produeixi una depressió, ja que el cervell ha esgotat tota la seva energia. És com si el tanc de la benzina acabés buit. L'alternança entre mania i depressió, de fet, és el que ens marcarà un trastorn bipolar de tipus 1, en el qual també podem arribar a veure símptomes psicòtics o de desconnexió de la realitat, que veurem amb més detall al següent capítol. Alguns d'aquests símptomes psicòtics, per exemple, pot ser els deliris de grandesa. Per exemple, creure que un és un profeta enviat per Déu. O, per exemple, que un és capaç de volar. Això és molt perillós, ja que pot portar a la persona a intentar tirar-se per la finestra. Les manies són situacions molt greus, en les quals el propi pacient pot arribar a posar en risc la seva vida i gairebé sempre requereixen un ingrés a l'hospital. S'ha de diferenciar el trastorn bipolar d'aquelles persones que sembla que canvien molt ràpid d'estat d'ànim, que un dia estan contentes i el següent dia estan tristes. És probable que això no es tracti d'un trastorn bipolar, sinó que també pot ser un trastorn de personalitat, que veurem en un capítol posterior, o una ciclotímia. De totes maneres, cada cas ha de ser diagnosticat, evidentment, per un professional acreditat. Per altra banda, al trastorn bipolar tipus 2 s'alternen les depressions amb les hipomanies, que són un estat mental similar a la mania, però d'una intensitat més baixa i, sobretot, sense símptomes de desconnexió amb la realitat. No obstant, el propi pacient o els seus familiars poden percebre un canvi en el comportament habitual, normalment en base a una actitud més impulsiva o més atrevida, i sempre durant un període de temps sostingut de diversos dies. Tot i que les hipomanies són menys cridaneres que les manies, en el trastorn bipolar de tipus 2 es produeixen molts més episodis depressius, pel que globalment poden ser igual d'incapacitants. És difícil dir que un és pitjor que un altre. Finalment, un altre trastorn de l'espectre bipolar és la ciclotímia. En aquesta existeixen símptomes depressius i estats d'ànim elevats, que es van alternant contínuament,
però sense arribar a uns criteris de gravetat extrema, com sí que passa al trastorn depressiu major o al trastorn bipolar. Aquest patró d'alternància s'ha de mantenir com a mínim uns 2 anys per poder diagnosticar una ciclotímia. En aquest sentit, recorda una mica el que ja vam veure que passava amb la distímia, que a vegades s'ha etiquetat com un trastorn de la personalitat, en aquest cas ciclotímic. Realment és un tema que no és fàcil de discernir. No se sap ben bé quin és l'origen dels trastorns bipolars, però sí que es té certesa que bona part de la culpa recau en la nostra herència biològica. Es creu que hi ha un bon nombre d'alteracions genètiques diferents que, al combinar-se, donen lloc a aquest tipus de trastorns. Algunes d'elles tenen relació amb la regulació de certes hormones, amb el funcionament del sistema immunitari, amb la connectivitat dels circuits neuronals que funcionen amb un neurotransmissor anomenat glutamat, o amb el funcionament de les mitocòndries, que són unes estructures que es troben dins de la cèl·lula i que s'encarreguen de produir energia. Com ja vam veure que passava amb el trastorn depressiu major recurrent, cada episodi de depressió o de mania no és gratuït, sinó que deteriora el funcionament de les nostres neurones, implica una capacitat cognitiva reduïda i assegura en un futur uns episodis més greus i més freqüents. Com recordareu, és el que anomenem neuroprogressió. En conseqüència, cada cop veiem que és més important una adequada prevenció, una detecció i un tractament precoç per a aquest tipus de trastorns. I per anar acabant, com podem tractar el trastorn bipolar? El primer a assenyalar és que la fase més important, com diria la nostra àvia, és la prevenció. Evitar caure en un nou episodi de depressió o de mania. Els fàrmacs optimitzants, que signifiquen quelcom semblant a estabilitzadors de l'estat d'ànim, són els més importants en aquest camp. El més efectiu i també el més utilitzat és el liti, però també comptem amb d'altres, com per exemple el valproat, la carbamazepina o la lamotrigina. En aquest trastorn, el tractament més important són els fàrmacs. No obstant, sempre és molt recomanable recórrer a la psicoteràpia, sobretot aquella de tipus cognitiu-conductual o la de ritmes socials, amb les quals es desenvolupen diverses estratègies per mantenir els bioritmes, com el ritme de son i vigília, el més constants possible. Quan es desencadena una mania, sempre s'han d'utilitzar fàrmacs, i normalment una combinació d'optimitzants i d'antipsicòtics, un tipus de molècula que veurem en el capítol d'esquizofrènia. Només d'aquesta manera podem arribar a tallar aquest episodi maníac en unes poques setmanes o fins i tot en uns pocs dies, cosa que d'una altra manera es podria allargar durant diversos mesos, amb una experiència tremendament tòxica pel funcionament cerebral posterior. Finalment, les depressions bipolars són el més difícil de tractar, ja que alguns d'aquests pacients són extremadament sensibles a l'ús dels antidepressius i poden associar un canvi o un viratge cap a la mania quan els utilitzen. Per això, el seu ús ha de ser molt curós i normalment s'associen a optimitzants o antipsicòtics. El maneig farmacològic del trastorn bipolar és molt delicat i segurament estem parlant d'un dels trastorns més complicats de tractar de la psiquiatria. No obstant, si se segueixen les pautes correctament, la majoria de pacients són capaços de portar una vida completament normal. I això és tot per avui. No oblideu de fer-vos sentir, o en aquest cas llegir, aquí sota a la secció de comentaris. Espero que passeu una feliç, però no una maníaca, setmana. Fins la propera!